que és com una molla. L'any passat eren només 4 carrosses, aquest any n'hi han allargat a 7, perquè com dèiem n'hi ha un parell de noves, en fi, alguna que es recupera, és el cas, per exemple, els veurem d'aquí una estona, dels Vull Negreros, que van deixar de fer carrossa l'any 2013, precisament van guanyar a la categoria de l'any 2013 i el 14 ja no van sortir, es van integrar amb els Grillats, i ara la colla d'amics de tota la vida, diguéssim, que eren els que havien format aquesta colla, avui tornen a la rua, altre cop recuperant el que havien estat els Vull Negreros ja fa alguns anys. I a les imatges, a l'entrada del carrer Sant Miquel, a punt de viure aquest moment tan especial que és el pas per davant del jurat, i veiem la comparsa d'aquesta colla Quim Cacau, amb 168 participants, una colla que, com dèiem, s'estrena al Carnaval de Terra Endins, que desfila per primera vegada, i que, com hem comentat fa un moment, doncs, segueixen aquesta dinàmica de crear una carrossa de famílies i pensada també per la quitxalla petita, que puguin gaudir del carnaval, que puguin rebre també doncs, aquesta cultura carrossaire i carnavalesca que hi ha tan arrelada a Torelló. Com també veiem a les imatges, la seva disfressa i la seva carrossa giren entorn d'un parc d'atraccions. La disfressa doncs, seria la d'un carrusel i a la carrossa doncs, hi veurem els diferents elements, doncs, com poden ser una nòria, una muntanya russa o també doncs, uns pots de crispetes. Aquí ja en veiem alguns detalls. Com dèiem, una carrossa familiar, 165 participants, dels quals 74 són nens. Aquestes carrosses doncs, tenen una plataforma prou segura com perquè els nens puguin passar la rua dalt de la carrossa, els que ja siguin més grans fins i tot poden baixar, en veiem alguns, amb aquests elements a les mans, aquests globus d'heli, que forma part doncs, de la posada en escena, precisament, davant del jurat. I la colla també ha volgut implicar els més petits en el procés creatiu i, de fet, la idea d'aquest parc d'atraccions doncs, és una de les 10 que van fer els nens i que després doncs, es van posar a votació i a partir d'aquí en va sortir aquesta carrossa que ara ja veiem en acció davant del jurat. Hem vist com volaven aquests globus d'heli al mateix moment que es disparava el confeti, una de les sorpreses que tenia preparada aquesta colla, que debuta avui a la rua del Carnaval de Terra Endins, Quim Cacau, en el seu pas per davant del jurat. Aquest personal d'aquest parc temàtic, avui lluint davant del jurat, i sí que és veritat que hem vist una comparsa en un juvenalla molt jove saltant. Els més petits sí que són de la carrossa, però els canalles, nens molt joves, molt petits, saltant també des de la rua. Estan controlats per saltar. Sí, sí, molt bé, perfecte, és això, és el tot. I també ha quedat clar que tenien preparada aquesta posada en escena, perquè hem vist que els globus s'enlairaven tot just. La Tordera això ha apuntat, ja he vist el moment segur que ve, creta fet especial primer de la nit, ja està apuntat, eh?
Tu, hi ha alguna carrossa que emeti el Barça quan passi pel Sant Miquel o no? Perquè, clar, ara comença un partit de futbol, també hem d'estar en una carrossa. Podem avançar que hi ha una carrossa que porta una tele, ah. Però crec que no s'hi veurà. No, no es pot veure el Barça. Ah, no. No, no, va, va, perdó, perdó. Ah, no, sí, és veritat. Sí que hi ha una carrossa amb una tele. Veus, una idea d'avui, doncs, era això, una quirapatalla gegant per passar el Barça. La gent estaria entusiasmada, els que són culers, eh? Els que són merengues, clar, no sé. Si veiem aquesta referència davant de la carrossa del Tribufrau Suprem, l'actualitat sempre, la ironia, la sàtira sempre té lloc en moltes de les colles carrossaires i en aquest cas els Quincacau doncs, que no ho han passat per alt. I el que també hem pogut constatar en el passeig previ diguem que hem fet a la zona de la plaça de la Sardana per veure les carrosses és que a diferència de l'any passat en què el moment polític era molt present en els temes de les carrosses aquest any hi apareix però poder amb això, més amb petits detalls amb llaços, amb gàbies, però que poder no centra tant les carrosses tot i que hi és present. I aquesta cançó, una adaptació de Village People amb una lletra pròpia de Quincacau. Passant per aquest punt de la nostra posició, aquest parc temàtic instal·lat sobre aquesta plataforma de la colla Quincacau. Quins detalls veus, Natàlia? Bueno, veiem aquí la muntanya russa, ara ja fora de pla. El que també està bé comentar és aquesta aposta que fan per la música moltes de les colles, fins i tot creant cançons pròpies, versionant temes amb lletres pròpies. En aquest cas, doncs, una cançó que ens parlava de la colla, però també del que és el Carnaval de Torelló, no? Hem sentit que també apareixien, per exemple, les figuretes i els homenots. Per tant, també és un element, no?, que hi ha colles que tenen en compte el de singularitzar aquest pas davant del jurat també amb la música. Quan parlem de la posada en escena és el tot, és el que dèiem abans, és la carrossa, és la comparsa, és la disfressa, però també és l'espectacle que tens preparat i la música, la banda sonora en aquest cas, i cadascú, moltes vegades estem acostumats a bandes sonores pròpies. A pantalla hi ha la carrossa dels Troneres de Taradell, que participen a Torelló per quart any consecutiu i que arriben amb aquest arroi molt ràpid abans que arribin els Troneres. Doncs ja estem aquí baix, just a punt de que arribin els Troneres. Sí, com ha anat? Com heu viscut? Bueno, perfecte, molt increïble, una emoció impressionant. La veritat és que ha estat una rua, tot i els problemes tècnics, increïble, molt divertit. Tant per nosaltres com pels 74 nens que hi ha a la carrossa, ha estat increïble, fabulós, molt bé, inexplicable, molt bé. Hem intentat que els nens també participessin de la comparsa i que siguessin uns quants a baix, i s'ho han passat superbé, i per tant ho valorem molt positivament. I objectiu complert? Complert. Llàstima del generador que ha fallat, i la música, la llum no ha pogut d'allò, però l'altre resta molt bé. Perfecte. Molt xulo. Doncs moltes gràcies, deixem que ho acabi de passar bé, seguim aquí a peu de carrer. Doncs ja veiem...